Benvinguts de nou. Anem a seguir fent aquests exercicis d'axonomètric. En aquest cas d'aquí, si no m'equivoco, és l'últim ja d'axonomètric. Aquest és de la sèrie 0, de l'ESPAL del 2025. És aquella sèrie que és per fer una mostra dels possibles exercicis d'aquesta nova tongada de Pau, en el qual ja us vaig dir, us he dit diverses vegades, que ens apareixeran el context d'algun exercici i també ens apareixeran alguna pregunta més. Per tant, és molt important que a les axonometries llegiu l'enunciat. Són exercicis que valen normalment uns mig punt i són exercicis bastant fàcils de fer. Llavors, anem a llegir l'enunciat i després intentem respondre primer aquest apartat B, que es pot fer sense haver de fer l'axonometria. Diu, dibuix 3, axonometria, opció A, exercici de 4 punts en total. La planta i l'alçat de l'enunciat corresponen a una escala que es desenvolupa seguint una paret vertical. Interpreteu la figura i dibuixeu l'axonometria amb la terna proposada ortogonal isomètrica a escala doble. Per tant, seguim amb escala doble. Mesurant les direccions dels eixos axonomètrics, situeu el punt P, P', la posició P del paper, que està aquí baix de tot. Concreteu el sòlid únicament amb les línies vistes, un punt pel primer tram de l'escala, un punt pels dos replans i un punt pel segon tram d'escala, i 0,5 punts per la paret vertical. Per tant, a partir d'aquí ens demana l'apartat B que diu quina altra terna podríem utilitzar si volguéssim mantenir la veritable magnitud de la planta a l'axonometria. Dibuixeu la terna que proposeu gràficament o indiqueu-ne el nom. Per tant, en aquest exercici d'aquí només ens caldria dir el nom. Com es diuen les axonometries que tenen els eixos que mantenen la veritable magnitud? Són aquells eixos que segueixen formant 90 graus com aquest d'aquí. Per tant, és aquella que estem acostumats a parlar, que és la perspectiva militar. Per tant, seria una militar. Per tant, només contestant aquí militar ja en tindríem prou, però si algú vol, també el que podem fer és agafar i aquí sota dibuixar-nos uns eixos que serien tirar cap aquí. Aquí, per exemple, em giro 30 graus cap aquí, per exemple, i ara em giro 90, per tant, tindríem això. I aquí podríem dir que això d'aquí són 90 graus, per indicar-ho clarament, que aquest d'aquí és l'eix X, que aquest d'aquí és l'eix Y, i que aquest d'aquí és l'eix Z. Per tant, això d'aquí seria com dir militar, per tant, podríem posar aquí, si volguéssim, militar. I d'aquesta manera ho deixem més clar. Fixeu-vos que és un exercici ràpid de respondre, una pregunta ràpida, i que val mig punt. Per tant, ja tenim mig punt sense haver tocat els escaires per fer l'exercici. I en aquest cas d'aquí jo penso que aquest exercici es veu bastant clar, i com que es veu bastant clar, penso que no caldria fer l'esbós, i ja em posaria directament amb el que seria els eixos, a dibuixar, vull dir. Aquesta direcció d'aquí és l'eix X, per tant aquesta direcció d'aquí és la que surt de P, per tant, a partir del punt P em traço una vertical, que no m'ajudarà gaire perquè és la part més baixa, i em traço aquí la direcció de l'eix X, aquí tindríem el tram aquest que se'n va cap allà, per tant, l'allargaré una mica. Per què? Perquè aquí aquest exercici, com tots els exercicis normalment que hem de fer, l'hem d'encaixar, o normalment l'acabem encaixant dintre un rectangle. En aquest cas d'aquí, tindríem aquí un encaix de la planta amb un rectangle, aquest vèrtex d'aquí també el posaríem aquí, i ens hauríem de passar aquestes mesures en aquest dibuix d'aquí. Llavors el que faré serà primer, en aquest cas d'aquí, fer-me aquest rectangle, i un cop tingui aquest rectangle buscaré aquestes direccions d'aquí. De fet, aquestes direccions d'aquí em vindran bastant donades, en el sentit que penso que m'hauria d'agafar aquestes dues direccions, les dues principals, per exemple, aquesta d'aquí i aquesta d'aquí, que no tinc la mesura, però si em porto aquesta direcció, que de fet és una direcció que és un angle de 60 graus, per tant vindria aquí. Llavors si em porto aquest punt d'aquí i tinc aquesta distància i aquest punt d'aquí, jo ja podria tenir aquesta direcció que és la que em donarà aquest exercici d'aquí. Un cop arribat aquí, et recomano que pausis aquest vídeo, entres a la descripció, et descarreguis l'arxiu, facis l'exercici i si tens algun dubte o vols comprovar la solució, tornis i continuarem amb l'explicació. Bé, doncs continuem amb l'explicació. Doncs anem a passar aquestes mesures d'aquí. Aquestes mesures d'aquí, al ser totes diferents, me les passo directament aquí a P. Recordem que els eixos és 1, per tant, m'agafo les longituds i la farem al doble. Per tant, agafo aquesta distància
i a partir del punt P em passo cap aquí el doble. Per tant, seria aquest punt. Aquest gruix de la paret vindria aquí, em marco aquí aquest punt d'aquí i em marco aquest gruix que vindria aquí. I la distància aquesta total, doncs aquí fins aquí baix de tot, vindria aquest punt d'aquí i aquest punt d'aquí. Si vull no equivocar-me, podria posar-me 1, 2, 3, aquest seria 1, aquest d'aquí seria 2 i aquest d'aquí seria 3. Ho dic perquè aquí segurament aquest punt d'aquí me l'hauré de portar cap aquí, però que podria ser que no, perquè només agafant aquesta direcció ja la tindria. I ara aquí el que em faltaria és agafar l'altra direcció. L'altra direcció vindria aquesta direcció d'aquí, la direcció de l'eix I, per tant des d'aquest punt d'aquí em traçaria aquesta direcció i com que vull encaixar-me'l em faria des d'aquest punt 3 d'aquí el que és aquesta peça, no? Ara he d'agafar aquestes dimensions d'aquí i portar-les aquí. Em puc posar unes dimensions aquí i em podria posar unes altres aquí baix, vull dir que això em puc jugar amb aquesta idea. Els graons normalment són tots iguals, per tant el que faré serà agafar-me en dos, que serà ja escala doble. Per tant, així també em donarà més exactitud. Aquest gruix d'aquí, vinguen aquí i me'l poso aquí. Tinc un graó i dos graons. Ja els tinc posats. I ara em vaig a portar aquest punt d'aquí darrere, que he trobat, aquest punt d'aquí, perquè em donarà la direcció inclinada. Per tant, vinguen aquí i tinc una mesura i dos. Per tant, si anem a posar lletres, aquest podríem ser A, aquest podria ser B, aquest d'aquí podria ser C. Ja he passat la B i la A no sé si em caldria, però perquè en teoria és una paral·lela, per tant agafaríem aquesta distància i vendríem aquí, faríem 1 i 2. Per tant aquesta d'aquí és la A, aquesta és la B i em faltaria la C, que seria aquesta d'aquí. Per tant agafo aquest punt, 1 i 2. Aquest d'aquí seria la C. Llavors em traço aquest encaix, aquest rectangle, i abans de posar-me a aixecar res, en aquest cas d'aquest exercici jo faria el que és tota la figura. Llavors aquest punt d'aquí també és el que em marcarà bastant i per tant m'agafaria aquesta distància d'aquí fins aquí i punxaria en aquest punt i em faria aquest punt d'aquí i aquest punt d'aquí, que el marcaré aquí, i ja penso que ja podria fer més o menys els graons. Llavors tenim la direcció 1 seria amb aquesta direcció, amb la direcció de l'eix I. Aquí podríem posar I i aquest d'aquí seria l'eix X. Per tant tenim aquesta direcció i aquest gruix de la paret i els dos graons inicials que estarien en aquesta posició i en aquesta. Després, aquí on se'm creua aquesta posició, fins al punt B, tindria la direcció aquesta del que seria l'altre tram d'escala, per tant aniria d'aquí fins aquí, i la paral·lela vindria per A. I la paral·lela passaria per aquest punt X que hem marcat per aquí. Per tant, tindríem aquí. I això vol dir que aquesta direcció, aquests tres graons d'aquí, em vindrien, passarien per A i per aquest punt X. Per tant, vindria d'aquí fins a aquest punt d'aquí. I paral·lela d'aquest punt per aquest encreuament d'aquí, que el que podria fer és esborrar una mica aquestes línies que em sobren. D'aquesta manera em quedarà tot més net. Tinc des d'aquest vèrtex d'aquí, tinc aquesta línia inclinada que va d'aquí fins aquí. Ara em faltaria trobar, me la porto fins aquí, em faltaria trobar les paral·leles aquestes d'aquí, i el que puc fer és portar-me aquesta distància fins a aquest costat d'aquí, perquè només puc mesurar amb aquesta direcció, i aquí portar-me els diferents gruixos d'aquest graó. I aquesta direcció d'aquí, d'aquest triangle, doncs tractaria simplement d'unir aquest punt amb aquest.
I ara em falta trobar aquests graons. Per fer aquests graons, jo el que faria seria fer-me aquesta paral·lela al graó, m'ho portaria fins aquí, que ja me l'he portat en el dibuix, aquest punt fins aquí, i aquest d'aquí fins aquí. I com que estem fent escala doble, doncs el mateix. M'agafo aquest primer graó amb el següent, amb aquest, i ara m'agafo aquí i me marco 2 vegades. Per tant, d'aquest punt tindria 1 i tindria 2. I fem paral·lelisme en aquest primer graó, tindria aquí aquesta direcció. Per tant, aquest punt me'l porto cap aquí i aquest últim me'l porto cap aquí. I penso que no m'estic equivocant, no? Aquesta direcció X és aquesta, per tant sí, està girat així. I llavors es tracta de, ara a partir d'aquí, portar les cotes de tots els vèrtexs i nivells. Aquest cas d'aquí, com que alguna cantonada que em doni totes les arestes, aquest vèrtex d'aquí és el que em dona millor, perquè aquest vèrtex d'aquí, fixeu-vos que forma part d'aquests 2 plans en el qual tinc tots els nivells de l'escala. Llavors jo el que faria seria dibuixar-me les cotes en aquest vèrtex d'aquí. Per tant, agafaria aquest vèrtex i m'aixecaria aquí les cotes. I anem a buscar cotes. Com que són graons, i els graons són tots iguals, vol dir que tots tenen la mateixa mida. Per tant, m'agafaria aquest gruix i me'l posaria aquí 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6 nivells. Per tant, vinc aquí i faig 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I després m'agafo la mesura total i me la poso 2 vegades. Per tant, tinc aquest punt d'aquí i aquí dalt. Per tant, aquí podríem posar nivell 1, 2, 3, 4, 5, 6 i aquí és la part superior. Llavors, si m'encaixo primer, fixeu-vos que aquesta paret és tota ella amb la mateixa alçada, llavors el que puc fer és pujar-me les arestes de tots els vèrtexs del volum, aquest, de la caixa, aquesta paret, no? I acabar primer aquesta paret i després fer l'escala. Això en teoria per paral·lelisme l'hauríem de poder fer tot. Per tant, aquesta és la direcció dels eixos. Per tant, tinc aquesta alçada d'aquí, em vindria fins aquí davant. Amb la direcció de l'eix el portaria en la profunditat. I un cop tinc l'altra direcció, perdó, aquesta d'aquí, també seria la de l'eix, fins aquí. I a partir d'aquí es tracta tot de fer paral·lelisme amb el que és aquesta direcció inclinada, que seria aquesta d'aquí. Aquesta direcció em vindria per aquí, per S, i tindria aquí i aquest punt d'aquí fins aquí. I ara amb la direcció aquesta d'aquests graons aquí traçaria aquesta paral·lela que m'hauria d'encaixar aquí d'una a l'altra. Ja tindríem la paret aquesta feta, que ara després la passo en valor de línia quan tingui com a mínim aquests primers graons d'aquí, perquè la resta em queden per darrere i no em taparan. Una cosa important a tenir en compte quan fem escales és que si agafo aquest nivell d'aquí i l'ajunto amb aquest d'aquí, m'han d'encaixar sempre amb aquesta d'aquí, perquè anem pujant el mateix, no? Per tant, si jo aquí em portés el primer nivell, aquesta cantonada aquí em portés el primer nivell, doncs unint amb el tercer automàticament trobaria el segon. Per tant, el que faig és, em porto endavant aquest nivell 1 fins aquí davant, el nivell 2 em vindria fins aquí, i el nivell 3, que és el més alt, doncs si agafo aquest punt d'aquí amb aquest, de fet és igual, perquè pujo la vertical aquí, i m'hauria de donar que aquest punt, quan uneixo amb aquest 3, em passa per aquest punt, i ja em passa.
Per tant, anem a fer aquests nivells. Vinga, pugem aquí, aixeco l'alçada aquesta, aixeco aquest una miqueta, i aquest una miqueta, i ara anem a portar aquests nivells endavant. Aquests serien línies que jo ja podria passar en valor de línia, aquest graó ja és en valor de línia, aquest d'aquí ja seria en valor de línia, aquesta cantonada d'aquí també la podria pujar aquí en valor de línia, aquest nivell d'aquí 2, aquí em vindria fins aquí, i el grau 3 vindria aquí, que vindria aquí, si no m'equivoco, primer grau, segon, tercer. I el tercer aquest va cap allà i després em puja un quart. Exacte. Llavors aquesta cantonada d'aquí la pujaríem verticalment. Sí? I que en aquesta vertical d'aquí em podria pujar amb la direcció dels graons, em podria portar als nivells 3 i 4, perquè el nivell 3 és el de replà. Hem d'agafar aquesta direcció ben agafada per no equivocar-me. El nivell 3 em vindria en aquella direcció, seria el replà, triangular, i el nivell 4 seria ja el primer graó, i els altres simplement he de passar la cota. El punt 5 em vindria aquí, i el punt 6 em vindria per aquí darrere. Llavors aquí, en teoria, tindríem aquí línies amb la direcció dels eixos, que vindrien així, i aquesta mateixa inclinació del triangle em vindria des d'aquí fins aquí darrere, que m'hauria d'encaixar aquest punt amb aquest que ja m'encaixa. Doncs vaig a passar en valor de línia els trossos que ja puc dibuixar, perquè els graons aquests d'aquí darrere no em taparan el mur. Per tant, anem a fer les verticals que puguem. Aquí tinc aquest replà triangular i aquí el primer graó, per tant tinc d'aquí fins aquí. Aquesta vertical, perdoneu, i aquí ja baixa fins un graó més, baixa fins aquí. Després d'aquí tinc el primer graó, i aquí tinc la cantonada del primer graó amb la paret. Però, per tant, aquest trosset d'aquí baix no s'hauria de veure. Aquest d'aquí no m'ho ensenya, però no s'hauria de veure. Per tant, tinc la paret que m'encaixa amb el primer graó. I aquí tinc aquesta vertical, i aquesta vertical d'aquí, que és aquesta. I llavors aquí també tinc aquests graons, aquests nivells d'aquí, tinc aquesta vertical d'aquí, tinc aquesta vertical d'aquí i aquesta vertical d'aquí. Després veurem els gruixos d'aquí sota, això ho fem al final. I ara m'agafo la profunditat aquesta de l'eix X, per tant tinc les parades aquestes dels graons, també tinc aquest d'aquí dalt, i si agafo la direcció de l'eix Y, tinc aquest nivell d'aquí, aquest d'aquí, i aquests dos trams d'aquí, d'aquest mur, i ara em falta aquesta part d'aquí. Aquesta part d'aquí, la triangular, em diu, segons aquí m'ensenya, que té un dibuix, que té un gruix, que té la mateixa alçada que un graó. De manera que aquest graó, aquest nivell d'aquí, aquest gruix d'aquí, me l'hauria de portar cap aquí. De fet, no, ja el tinc aquí, el gruix. Per tant, m'hauria d'agafar aquesta direcció d'aquest nivell triangular que tinc aquí baix, posar-me'l aquí. A veure com ho faríem, això. Vindria per aquí. I aquí m'indica aquesta línia inclinada per aquí. Per tant, aquest exercici d'aquí és com una mica així esbiaixat i complex, en el sentit que aquí tinc una aresta vertical perquè tinc un canvi de pla d'aquí a aquí. Llavors, les parts inferiors de les escales, aquesta direcció és la mateixa direcció que unint aquests vèrtexs d'aquí. Per tant, en aquest cas d'aquí és una mica així, perquè hauria de fer com si aquest graó d'aquí dalt continués, i com si aquest graó d'aquí dalt continués, aquí m'hi vingués el mateix gruix que aquest d'aquí, és a dir, com si agafés aquesta distància, i me la posés aquí, que seria el mateix que agafar i traçar una paral·lela
unint aquests punts, és a dir, si agafo aquest punt d'aquí i uneixo amb aquest punt d'aquí, aquesta direcció d'aquí, com si me l'agafés des d'aquest gruix, des d'aquí, i aquest serà el tros, aquest tram d'aquí. I aquest tram d'aquí el que he de fer és continuar-lo i després donar-li la profunditat, és a dir, aquest nivell d'aquí és aquest nivell d'aquí i quan aquest pla inclinat em ve fins aquí, m'arriba fins al nivell aquest d'aquest graó, és a dir, aquest graó està aquí, quan m'arriba aquí el porto amb la direcció de l'eix X, per tant el porto enrere. Fins a on? Fins aquí darrere. Per tant, aquest és el punt inclinat. Llavors vol dir que tinc la part aquesta inclinada que m'ha donat, que és aquí, fins que gira, és a dir, aquest tros. Aquí tinc una aresta vertical, tal com m'ensenya aquí l'exercici, i aquest tram triangular ara em vindrà, no és aquest tros d'aquí, perquè estaria al mateix pla, sinó que va inclinat cap allà, per tant és aquest punt, tirant-lo enrere amb la direcció de l'eix X, perquè és amb la direcció que estem mirant aquesta axonometria, i fixeu-vos que la línia aquesta m'encaixa. Per tant, seria agafar aquest punt d'aquí amb aquest punt d'aquí. I ara faig les paral·leles al replà, a la direcció del replà. Per tant, aquesta direcció del replà vindria d'aquí a aquí, i aquí seria des del tram aquest que he fet fins aquí al final de tot. I aquí aixecaríem aquesta vertical que m'ha de tenir 2 graons. I aquí tindríem el primer replà, el replà que quedaria amb aquesta direcció, i el primer gruix del primer graó que vindria amb aquesta. I ara aquí el que hauria de fer és agafar la direcció d'aquesta profunditat d'aquesta escala i fer-me aquests 2 nivells més. Per tant, agafo aquesta direcció i a partir d'aquestes 2 cotes em traço aquesta direcció. I l'última m'allargaré més per buscar aquest vèrtex d'aquí al final. Per tant, agafo aquest punt i em traço. I aquest punt d'aquí, que és l'últim, i me'l traço més lluny. De manera que aquesta vertical em dona aquí, per tant aquesta escala acaba en aquesta part d'aquí dalt. I on puja la vertical, doncs com que ho hem dibuixat en planta, agafo aquest punt i tinc una vertical que em ve per aquí i una altra vertical que em ve per aquí. Però m'he deixat el tram aquest enrere. Per tant, m'he d'agafar un altre cop la direcció de la profunditat d'aquest tram d'escala, que és aquesta direcció, i m'he deixat aquesta línia que va d'aquí cap enrere. I ja quasi que ho tindria, és a dir, tot aquest contorn d'aquí ja me'l puc dibuixar, és a dir, serien aquestes arestes d'aquí i aquesta aresta d'aquí, i la profunditat d'aquesta direcció X seria amb aquesta direcció, i el puc traçar en valor de línia, per tant seria des d'aquest punt d'aquí fins aquí davant, aquest tros d'aquí, i aquest tram d'aquí, i ara m'hauré de portar amb aquesta direcció, la direcció aquesta inclinada. Abans de fer-ho, agafaré aquesta direcció i he acabat de fer la barana, aquesta d'aquí dalt, que m'he deixat de fer-la abans. I ara m'agafo la direcció aquesta que hem trobat, que és aquesta d'aquí, i em faig les línies pertinents. Tanco el mur aquest el tindríem... Se m'ha mogut, perdoneu, que el tinc molt separat i se m'ha mogut. Una mica brut. Aquesta direcció, i a partir d'aquest vèrtex d'aquí em traço aquesta línia. A partir d'aquest vèrtex d'aquí em traço el replà que em ve fins aquí. I ara aquí tinc els diferents graons que se m'acabaran fins al mur. I em falta aquesta petita aresta d'aquí, que va amb la direcció de l'eix Y. Doncs ja tenim aquest exercici de l'escala. Em pensava que era com més complex de dibuixar. De fet, fixeu-vos que em falta una aresta aquí, em falta aquesta aresta d'aquí, en valor de línia. Doncs em pensava que era bastant més complex de dibuixar, escollint bé el vèrtex de les cotes, que és aquest d'aquí. Fixeu-vos que cada exercici té
té la seva tipologia i per tant hem de buscar sempre aquell vèrtex que ens serveix per trobar les cotes. Doncs jo només posant les coses aquí, quasi que ja ho he pogut fer pràcticament tot. I també important el tema del paral·lelisme. Hem agafat aquestes arestes d'aquí, hem buscat quines són les principals, que era aquesta d'aquí i aquesta inclinada d'aquí, i a partir d'aquestes dues direccions hem fet paral·lelisme simplement agafant un sol punt, i en aquest cas d'aquí hem allargat aquests 3 graons per trobar sobre la direcció de l'eix X, perquè només podem mesurar amb la direcció dels eixos, doncs aquests 3 punts d'aquí me'ls he pogut passar aquí, i fent paral·lelisme he pogut trobar els graons en planta. I llavors ja simplement s'ha tractat d'aixecar. Aquí potser la part complexa d'aquest exercici és aquest contorn d'aquí, que és aquesta recta inclinada que tinc aquí, que si fos un tram pla no hi hauria problema, però al ser aquí tinc una aresta que la sensació que m'ha donat és que aquest tros d'aquí sobrava, però no, perquè aquí em gira i ara he d'agafar aquesta inclinació d'aquí i portar-la amb la profunditat. Per això he trobat aquest punt d'aquí. Aquesta direcció d'aquí és la que ve d'aquest graó, amb la direcció del que és el replà, i quan aquesta profunditat, aquest pla inclinat que m'ha arribat fins aquí, m'ha arribat en aquesta profunditat d'aquí, doncs ja he unit aquests 2 punts. I penso que aquest exercici és correcte, llavors en aquest cas d'aquí hauríem d'haver pensat quin exercici fer. Si fèiem aquest exercici o fèiem aquest altre exercici d'aquí, en el qual hi ha corbes, no? Llavors això ja cadascú dependrà dels coneixements que té. En aquest cas d'aquí, aquest de corbes era bastant fàcil, o és bastant fàcil en el sentit que es fa amb compàs. I el fer-se amb compàs és simplement un exercici de tangències a partir d'aquestes línies que en diem de contorn aparent. Per tant, l'escala o aquest volum d'aquesta peça metàl·lica que ens han ofert en aquest exercici de mostra de la sèrie 0. D'acord? Doncs vinga, ens veiem pel canal acabant de fer algun altre tipus d'exercici que no sigui axonomètric, perquè amb aquests dos hauríem acabat les axonometries.